i en David Gené, que és en General Manager de Milan Il·luminació, ens parlaran sobre la sèrie de llums PIC. En acabar, obrirem una ronda de preguntes que podeu participar tant els que esteu aquí presents a Casa SEAT com els que ens esteu seguint en streaming pel canal YouTube de l'ADI. Recordar a tots els ponents que teniu 15 minuts per la vostra intervenció. Si us passeu de temps, us tallaré. Abans de començar amb les xerrades, vull aprofitar per animar-vos a tots, els que esteu aquí presents, els que ens seguiu, a les empreses, a formar part de l'ADI. Al final, a tots els que estem aquí ens uneix la nostra passió pel disseny i l'objectiu de l'ADI és fer arribar el disseny a quanta més gent millor. Per això us animem a que formeu part de la nostra gran família. Ara sí, cedeixo la paraula a l'Ester Pujol i a la Georgina Oliver. Molt benvingudes. Se'm sent? Bona tarda. Se'm sent bé? Ara. Vale. Bona tarda a tots i moltes gràcies per assistir a aquest event. I sobretot estem molt contents de poder estar aquí explicant-vos el procés tant de part de Nexia com la part més de disseny de la creació del POU. Comencem. Per nosaltres és molt important contextualitzar una mica el motiu per qual Nexia ha fet aquesta aposta cap al disseny de la gamma decorativa. Nexia, per nosaltres és important que sapigueu una mica el per què hem fet tot això. I aquest és el motiu de contextualitzar una mica abans d'entrar en més el detall del producte. Exacte. Nexia és una empresa familiar. De fet, jo l'he viscut des que era molt, molt petita, 6 anys, que anava a ajudar a l'empresa. Sempre ens hem estat dedicant a lo que és la il·luminació arquitectònica. Era el motiu pel qual nosaltres érem reconeguts fins ara. Tot i així, des del 2003 que va néixer l'empresa, ens hem anat especialitzant molt, diguéssim, i la nostra aportació de valor cada cop s'ha traduït més cap a conceptes molt tècnics, com per exemple la llum saludable, temperatures de color especial, UGRs especials. Després ens vam trobar en un punt, fa més o menys 2 anys, que inclús els nostres clients ens deien feu-nos formació sobre com generar confort als espais, per exemple, com aproximar aquesta part de l'UGR en els projectes d'il·luminació per fer-los més confortables, temperatures de color especials, al final una mica tot es traduïa a com aportar més calidesa i més confort als espais. I en arribar a aquest punt vam pensar, com a Nexia, ja que ens estan posicionant aquí, què podem fer nosaltres per seguir aportant més valor a lo que és el projecte amb més confort i més calidesa. I aquí és on se'ns va plantejar una mica aquest nou paradigma i aquesta gran pregunta que ha canviat una mica el que és ha canviat el rumb, ha obert altres branques de rumb, diguéssim, dins de l'empresa. Just és això el que volíem, aproximar aquesta part de tecnologia que el mercat ja ens reconeixia com una empresa molt tecnològica i que aportava molt valor amb la tecnologia, però barrejar-la amb el disseny. Per què? Per generar més emoció i més benestar en els espais. I aquí apareix aquest Home Collection, que al final és home no perquè siguin productes només per residencial, sinó perquè volen transmetre aquesta calidesa que se'ns equival més a aquest home. En aquest moment nosaltres no sabíem que això seria un Home Collection, era una idea que teníem nosaltres en ment, però no sabíem que arribaria en aquest punt. Ni potser com arribar-hi, una mica, perquè... Sí, exacte. Jo crec que ells tenien molt clar que hi havia d'haver un canvi i cap on volien anar, però no sabien ben bé com materialitzar-ho i què englobava tot aquest canvi. Exacte, sí. Llavors, sí, no. Aquí, una mica per treure-ho del context, nosaltres, el Dani, la meva família el coneixia, el Dani Tanatran. El Dani, pels que no ho sapigueu, és el pare és el pare del fill, també. El Dani i l'Ester, dels dos porten l'estudi de Natran. El Dani el coneixíem d'un restaurant de Sant Quirze de Safaja, que la meva família hi anava des de fa molts anys.
I posteriorment, jo crec que fa un any i pic, ens el vam tornar a trobar, la meva família se'l va tornar a trobar en un esdeveniment d'il·luminació, i aquí es van tornar a creuar els camins, i vam explicar-los les nostres inquietuds, aquests conceptes que estàvem volent canviar dins de l'empresa i voler transmetre diferent, i va néixer aquest projecte que estem molt contents d'avui poder transmetre. De fet, una mica són aquestes casualitats, no? Sí. També pels que... Ara parlo molt de tu, però bueno, el Dani, Sant Quirze Safaja és un poble molt petit, però és un hub de connexions increïbles, i al llarg de la nostra vida professional jo crec que ens hem trobat més gent amb vincles amb Sant Quirze Safaja que enlloc. I va ser aquesta casualitat de trobar-nos el teu pare i que es coneguessin, i llavors al cap del temps us va sorgir aquesta necessitat i us vau posar en contacte amb nosaltres. Clar, després aquí se'ns planteja aquest nou equip de treball que vam fer per una mica enfocar aquest projecte que teníem en ment. Òbviament teníem aquesta idea, Natra ens va ajudar en tot el que és el disseny de producte. Han nascut 4 famílies noves dins d'aquest Home Collection que hem creat, però aquí vam dir, ostres, Nexia està fent un canvi molt important, el mercat ens està reconeixent de forma diferent, volem que sigui alguna que agafi més força, que tingui més força i que a simple vista la gent pugui veure que alguna cosa a Nexia està canviant. Després aquí és on vam incloure un altre pota dins del projecte, que era Afer, amb el Pep, que vam fer un rebranding de l'empresa. Sí, el punt era que ells volien fer un canvi, apostar molt fort per un canvi de producte. Llavors, tot el que volien generar, si no anava en conjunt amb la imatge, amb la comunicació, fins i tot amb la posta en escena, amb fires, etc., perdia molta força. I llavors nosaltres també pensàvem que era un esforç que es perdia una mica en el camí i no tenia aquest impacte que podia tenir. I la veritat és que ells tenien moltes ganes de fer-ho, van apostar al 100% per fer aquest canvi global i el resultat ha estat... Al final l'objectiu era això, que la gent a simple vista pogués veure que a Nexia alguna cosa estava canviant. Aquí l'objectiu del rebranding era humanitzar aquesta part industrial tècnica que ja estava reconeguda a l'empresa dins del mercat i apropar-la més a les emocions que ets capaç de generar a través de la llum. Després tot això ho hem aconseguit reflexar no només amb el producte, sinó també amb la comunicació, amb el com tractem la llum. No deixa de ser producte molt tècnic perquè al final, gràcies a la tecnicitat, ets capaç de generar aquests ambients que estem parlant, però portant-ho més a la part humana. Amb el tema de comunicació es veu. Després aquí expliquem una mica el canvi de comunicació que hem viscut, però tot per l'objectiu de contextualitzar i de dir aquí apareix una sèrie de productes nous que tenen just aquest objectiu que compartien tant a nivell de rebranding com a nivell d'empresa entre el BOU, que és el producte que ha estat seleccionat als Premis Delta. Exacte. Llavors, amb tota aquesta prèvia, que crec que és molt important per explicar el producte i ho veureu amb el resultat final, m'agradaria que us imaginéssiu una mica un nen petit fent el pont i que visualitzéssiu aquest moment, que congeleu la imatge del moment en què els dits estan a punt de tocar el terra. I una mica és la imatge de la peça per nosaltres, aquesta tensió ara. Ara us explicarem el concepte. El que teníem molt clar és que, com ha dit la Gina, vam realitzar 4 famílies noves per ells, però que n'hi havia d'haver una que fos singular i que fos una mica la bandera d'aquest canvi d'imatge que volien fer. I creiem que havia de ser una peça fins i tot única, o sigui, sense creixement, una peça molt, molt singular. Aquesta singularitat ens agradava, volíem transmetre-la, volíem transmetre aquest impacte que ens generaven una mica les imatges aquestes que podem trobar a les avantguardes de principis del segle XX, imatges de tensió, de moviment, dels ballarins, de la sintetització de les formes, etc. I sobretot molt aquest contrast de força, d'expressivitat i contrast entre blanc i negre i entre objectes molt lineals. Llavors teníem unes premisses que eren uns condicionants bastant potents. El primer era el temps que teníem, perquè quan tot això es va generar
no faltava ni un any, com en tots els sectors, hi ha les fires més importants d'il·luminació cada any, cada 2 anys. En aquest cas, tot aquest canvi es volia presentar, es volia aprofitar la Fira de Light and Building per presentar-lo i per aprofitar i fer-ho d'aparador perquè tothom estigués al cas. Clar, això arrel del Covid sí que era la posta en escena total de tot aquest canvi que estava fent l'empresa, però arrel del Covid ho hem hagut de fer d'altres maneres i per això encara més il·lusió de poder estar aquí explicant-vos això. Sí, s'ha hagut de transformar. Però en aquell moment no faltava ni un any, per tant teníem molt poc temps per generar aquestes famílies. Teníem el departament tècnic una miqueta crispat, perquè en aquell moment estaven bastant saturats de feina. I llavors el que volíem intentar és fer una peça amb la que utilitzéssim recursos molt propers, molt senzills, i que sapiguéssim que eren efectius i que no fossin complicats. I a part d'això, també volíem una peça que s'apropés molt a l'usuari final, per tant que fos poc complexa tècnicament, tot i que sembli contradictori amb l'essència del producte de Nexia, però precisament era el canvi que volíem donar. Senzilla tècnicament, amb l'essència de Nexia i alhora ambiciosa amb el que volíem que generés aquesta làmpara. Per aconseguir tot això ens vam com obsessionar molt amb el contrallum, sobretot per 2 coses principals. Per una, perquè era una manera de retallar molt la figura de la peça que generéssim. Segona, perquè la llum rebotada ens ajudava i ens donava com a còmplice l'entorn que tinguéssim en cada moment, cosa que variava molt la seva percepció. I bàsicament ens agradava molt també el confort visual que permetia el fet de no veure directament la il·luminació. Llavors el que aconseguíem era passar amb una il·luminació blanca, que en aquest cas va ser amb una il·luminació tirada de LED, aconseguíem generar o treballar amb tot el cromatisme dels entorns i poder generar moltes atmosferes diferents en cada moment i amb aquesta silueta poder generar fins i tot matisos dramàtics a l'espai, com també pel contra o fins i tot per la llar. Vam començar a treballar les geometries, com hem dit abans, una mica seguint el fil de l'arc i de la tensió. El tub, ens agradava la figura aquesta de l'arc. Ens basàvem molt amb el peu, perquè creiem que era un element molt important. O sigui, el peu és el punt on s'arrela la peça a terra i fa que contrasti encara molt més després la lleugeresa del punt final de la làmpara, perquè el punt final toca terra, però realment no hi toca, o sigui, està a mil·límetres de terra, i aquest contrast creiem que era molt important per aquesta tensió visual que volíem generar. Clar, està a mil·límetres de terra perquè l'objectiu és que tu puguis rotar aquesta part d'aquí i orientar la llum perquè generi aquest espai amb la retroil·luminació. Després, clar, com que està a mil·límetres de terra et permet aquest joc de rotació. Sí, aquesta articulació, que és un dels punts que volíem aconseguir també. Vam estar treballant amb diferents proporcions, buscant els diàmetres de tub més adients. Finalment vam decidir utilitzar tub d'acer de 20 mil·límetres de diàmetre, també per diferents motius. Primer perquè tècnicament ens facilitava molt l'estabilitat, la unió amb el peu i que fos una unió sòlida i estable. Després també per l'espai interior que ens permetia que amb el difusor de policarbonat no es marquessin els punts de llum i donés aquesta il·luminació molt uniforme i molt homogènia. També pel punt aquest que comentava la Gina, que era el punt del moviment de la ròtula, i a més perquè pensàvem que el diàmetre havia de ser un punt contundent perquè és una peça propera, és una peça que la toques, que l'agafes, que mous directament el tub. Per tant, havia de ser agradable i un punt ergonòmic en aquest sentit. Aquí el llenguatge de la peça que es va anar evolucionant una mica. Com he dit abans, primer s'havia de fer una peça única, que era la de peu, en proporcions també després. Aquest tub ens va permetre fer l'alta
alta relativament, l'alta fa 1,20 m. Són peces que són molt properes a l'escala humana i volíem que fossin molt d'acompanyament. I llavors, a partir d'aquí, per necessitats també d'ampliar la col·lecció, etc., vam anar generant una mica els altres components. Aquí nosaltres, la part que ens va encaixar com a empresa, també creiem que aquest producte reflexa tot això que hem estat explicant fins ara, aquest canvi, aquesta evolució de l'empresa, és just el que deia l'Ester, no? Aquesta retroil·luminació i aquest confort i calidesa que es genera amb la retroil·luminació i el contrast de la llum amb la paret descrivia a la perfecció tots aquests valors que volíem transmetre nosaltres i canviar com a empresa. Clar, aquí en aquesta imatge podeu veure que és una peça que té un llenguatge molt racional, encara que sigui és una estructura que no és tradicional com a làmpara de peu i és bastant singular, però manté l'essència aquesta que comenta la Gina, potencia molt el fet de... És una peça que només es fa amb acabat en negre, la pintem amb pintura en pols i només es fa negra precisament per potenciar aquest punt del contrallum i de la silueta i del traç aquest que volem remarcar. Però alhora, si us hi fixeu, en aquesta foto es plasma perfectament que genera molt aquest contacte, aquesta interacció amb l'usuari final i el potencia. I el fet de no veure la llum directament és com que t'invita a veure què passa darrere del braç aquest vertical. I no hi ha res que generi més confort que al final no veure la llum directament i que et generi l'ambient sense veure directament el punt de llum. Sí. Aquí també podeu veure la proporció de la finestra de llum que té. Tampoc volíem que fos una peça excessivament il·luminada i que enlluernés. Creiem que és una proporció adequada i que la llum que genera quan projecta la paret és molt maca perquè és un degradat que és molt uniforme i molt... Aquí una mica per explicar després, en plan més constructiu, el que vam intentar va ser desvincular el peu sobretot del cos, bàsicament per temes de transport. El peu és simplement un pes, que és el que li dona estabilitat a la peça, i per tant vam incorporar els components electrònics, el driver, vam utilitzar un driver endoll, precisament per desvincular el cablejat de la peça i que poguéssim desmuntar-la. I a més vam afegir l'opció del dimmer, que encara dona més matisos a la llum. Clar, el dimmer al final és un pulsador que hi ha integrat amb la luminària i al final et permet just el que dèiem de crear escenes, quan vols més llum que puguis incrementar la intensitat de llum o que la puguis disminuir amb l'objectiu de generar diferents escenes i l'ambient ideal, diguéssim, per cada moment. Sí, és una llum càlida de 2.700 Kelvins i vale. Aquí una mica veieu els altres elements de la família. Aquí a destacar de la diapositiva anterior, els dos complements de la família, com que funcionen diferent, no són luminàries com aquesta de peu, és molt maco perquè també retroil·lumina contra un eix central que es veurà ara a continuació. Sí, clar, el fet que no es poden moure, llavors la projecció és diferent, canviant. I aquí una mica és perquè veieu una mica els matisos aquests que genera la peça i la diferència de qualitats de llum i de cromatisme que genera depenent del seu entorn i d'on està col·locada. I una miqueta seria això, la Bou. Gràcies. Moltes gràcies.